I a Sant Llorenç, un gran aficionat del món ferroviari s'ha proposat reproduir dins el seu ordinador una simulació de la línia Manacor-Ta mentre s'hi executen les obres. Aquest empleat d'hostaleria de Sant Llorenç és un gran aficionat als trens i als simuladors ferroviaris. Aquest dia s'està treballant en la creació d'un projecte de simulació en 3D de la línia de tren de Palma-Artà. El primer pas serà la documentació visual del traçat. O sigui, el que són els nuclis urbans, estacions i tal, te puc assegurar que podrà venir a ser real quasi 100%. Se faran les estacions de zero, se farà el que s'hagi de fer, però per fer-ho... Les zones entre estacions, hi haurà molta zona que se deixarà més o manco, si el recorregut serà el real, però tampoc anirem a entrar en un detall molt fort. Espera poder acabar el projecte amb l'ajuda d'uns amics i de la comunitat a què pertany d'internet. El disseny es realitzarà per parts i la darrera serà la més difícil, l'estació intermodal de Palma. Anar acabant zones determinades i anar-les penjant. I després anar afegint, ni més ni manco. Per exemple, que ara comencem Sant Llorenç, jo m'agradaria començar per aquí, fer el que és Sant Llorenç-Manacor i penjar-ho. Manacor-Petra, o sigui, anar fent ampliacions d'aquesta ruta, diguéssim. Però si deia, si un pic que se fa és perquè se pugui disfrutar. El termini d'execució serà llarg, però una vegada començat no aturarà.